Ja comença el partit, es va fer un minut de silenci per les víctimes de Polònia. Ja en els primers minuts, el Cardedeu va voler apretar per guanyar aquest partit. Aquest partit pels locals era important si volien mantenir-se en la categoria. I ho van fer així. Ja només començar els primers minuts de joc, van marcar el seu primer gol. Després d'uns quants minuts, les cardedeuenques van apretar més i van marcar el seu tercer gol. Per acabar la primera part, els de casa van arribar una diferència de 3-0. Llàstima que la portera del Cardedeu es va lesionar i va ser canviada per una jugadora que va ser la portera durant tota la resta del partit i ho va fer fenomenal. Pues, podíem haver guanyat de 15 gols, però ha hagut mala sort, s'ha lesionat la nostra portera, bueno, la nostra jugadora de portera ha jugat molt bé i bueno, ens quedem amb la victòria que ja ens feia falta. I el necessitàveu aquests 3 punts? I tant, anàvem fluixos, necessitàvem motivació. Però res no va parar les cardedeuenques. A la segona part van tenir més ocasions de gol i a una jugada una jugadora del Cardedeu va aprofitar una vedada dels visitants però no la va ficar. Però van marcar fins a 5 gols i el Cardedeu va guanyar el partit per 5-1. El Cardedeu va a 11a posició de la taula, amb 13 punts, per davant del Vincit Polaris Provençalen, amb 8 punts, i per darrere del IES Montserrat, amb 17 punts.